Aquest és el moment en què el col·lectiu d'avis i àvies de Reus per la Llibertat ha recollit el guardó al més imprescindible de l'any 2018. Un reconeixement que ha rebut l'escalf de nombrosos reusencs que valoren l'esforç de les prop de 200 persones que cada migdia i des de fa més d'un any es concentren a la plaça del Mercadal. Ens feia molta il·lusió, però tampoc podia ser que no ens hagués tocat a nosaltres. I, com hem dit allà, continuarem lluitant i tirant endavant i per el que fem cada dia, donar els tombs a la plaça del Mercadal. La gala ha arrencat amb l'actuació dels Urban Empire, però també ha exhibit actuacions de ball a càrrec de l'Escola de Dansa i Arts Escèniques Artis, representacions teatrals de mans de la companyia Bravium i actuacions musicals com la dels pianistes Albert Galcerà, Sergi Esparza i Marc Torres o la de la coral Els Somiadors. A més, ha comptat amb un gran mestre de cerimònies, el Xavier Grasset, que ha estat acompanyat d'un bon nombre d'artistes i entitats de la ciutat. Sense oblidar els treballadors de la casa, que han mostrat la seva faceta més artística. A banda del reconeixement als 10 candidats dels Imprescindibles 2018, també s'han lliurat altres guardons destacats, com el Premi Especial Miró Etiqueta Negra, que per sorpresa ha estat atorgat a Canal Reus Televisió. Molt contents, evidentment. Primer de tot, dir que estava absolutament enredat per aquest premi i que no ho sabia absolutament res de que nosaltres érem els guanyadors d'aquest premi. De fet, jo era el ganxo per al premiat, el suposat premiat. Un dels altres moments emotius de la nit l'ha protagonitzat el Xavier Amorós, a qui se li ha reconegut amb el Premi Imprescindible d'Honor l'immens valor cultural i social de la seva trajectòria com a escriptor i poeta. Molt contents de ser amb tota aquesta gent. Aquesta gent fan allò que a mi em sembla que s'ha de fer, barrejar l'alegria amb les coses serioses. Aquí heu dit coses molt serioses, però també heu tocat músiques molt divertides. L'humor també ha estat protagonista en molts moments de la gala, com per exemple amb el retorn dels gigolós reusencs, que enguany han tornat a sorprendre interpretant la cançó Torero. I el colofó final l'ha posat el pastís de commemoració dels 20 anys de Canal Reus, una escena que ha acabat amb el Xavier Grasset caient dins el pastís. El comiat ha estat amb la bufada d'espelmes d'un segon pastís, aquest sí, de veritat. Ha estat una nit molt especial que han seguit per televisió més de 70.000 persones i més de 2.500 ho han fet via online. Pel que fa a la difusió a través de xarxes com Facebook, Twitter o Instagram, els continguts han arribat a més de 150.000 persones.